Bon dia a tots els nostres oients del programa Esport 99. Avui comencem una nova edició. Bon dia, Carlite. Bon dia. Paola. Bon dia. Lluís. Bon dia. Oriol. Bon dia. Molt bé, comencem amb la valoració del partit, si us sembla, del Barça de Champions. Qui creieu que va fallar, el Tata Martino o els jugadors? A mi em va semblar, el plantejament del Tata em va semblar molt dolent. Ell ja va dir que s'havia d'anar a marcar des dels primers minuts i la intensitat dels primers minuts va ser molt dolenta, amb un Atlético que apretava moltíssim i el Barça no sortia del seu propi camp. Jo penso que va ser problema dels dos. Un, els jugadors, perquè els hi va faltar intensitat i durant els primers minuts van ser desastrosos, i crec que el Tata es va equivocar en el plantejament en posar Cesc Fàbregas en l'equip titular, perquè jo crec que Cesc li dona l'antídot al Barça i en aquest partit el que necessitava més intensitat. Jo hagués posat Alexis o Pedro. Jo crec que el partit va tenir una falla d'intensitat dels jugadors i la veritat és que el Tata Martino, posi el jugador que posi, si els jugadors no treuen a la força i no treuen el coratge durant el partit, ell no hi pot fer res. Molt bé, Lluís. Jo crec que ha sigut culpa tant els jugadors com el Tata. El partit sense intensitat, això penso que és culpa de l'entrenador, que no exigeix massa, i als jugadors va faltar orgull al camp i em va semblar una actitud molt tant de Messi com de Cesc, molts jugadors. Com estàs dient noms, qui faríeu responsables en el cas dels jugadors? Jo, parlant del cas de Messi, trobo que el plantejament de ficar-lo a la dreta és molt dolent, perquè això ja es va provar contra el Madrid al Camp Nou i aquell partit Messi va fer un partit desastrós també, i en aquest partit jo diria que el Tata Martino va enfocar un partit més cap a Neymar, que ha marcat, és l'únic que ha aconseguit marcar i ho trobo bé, però Messi se l'ha de tenir més en compte i potser fins i tot ell va rebutjar una mica el plantejament i va prescindir una mica, va limitar una mica el partit. I tenint en compte el que has dit de Neymar, està clar que Neymar ha de jugar per la banda esquerra. Va ser dels pocs que va donar la talla del Barça i està clar que l'esquerra és la seva banda bona. Per mi, els únics tres que es van salvar al Barça va ser Neymar, que va portar tot el perill ofensiu, Pinto, que durant tota la sèrie de l'Atlètic de Madrid va evitar una golejada. Molt insegur amb els peus. Insegur en els peus, però a la segona part la veritat és que va salvar molts gols i potser es podia salvar Jordi Alba, que dintre de la defensa del Barça bastant tots llocs. Els altres no passen del 5 i molt decepcionant Messi i Xavi. De que Messi que el Tata fes que Messi no participés, això no ho entenc. No jo crec que això el millor jugador del món. No, jo crec que això el Tata ho ha fet servir com a excusa, no sabia què dir i jo crec que va dir el primer que li va passar. Es va equivocar. A mi realment, jo defensava molt el Tata, però m'estic començant a plantejar si té suficients experiència o solucions respecte a partits així, perquè nosaltres, almenys jo ja sabia com començaria aquest partit, sabia que l'Atlético et començaria apretant des del principi, que hi hauria estones que pressionaria, estones que no, i en canvi semblava que no s'hagués treballat en cap moment la sortida. Estaven llançant pilotes de Neymar que intentés rematar, que no podia, i no sabien treure la pilota. Bueno, encara que el Barça fes un partit molt dolent, també s'ha de destacar l'actitud de l'Atlètic, que sense Diego Costa ni Arda Turan van superar clarament el Barça sense cap de les, diríem que potser de les estrelles. I al donar a la banqueta el Xolo el va guanyar de llarg el Tata. Sí. Com va plantejar el partit, semblava que tot sabien què fer en cada moment. En els 180 minuts l'Atlètic ha estat li faci mal a qui li faci mal, és molt superior. Bueno, potser al Camp Nou jo crec que el Barça va ser superior. Però va ser l'única estona de l'eliminatòria perquè... 10 minuts potser va ser, aquells que Courtois va treure un parell o tres de pilotes que ja es podia haver sentenciat potser. És que ni un moment de superioritat li vaig veure al Barça ahir. I a la tornada, el canvi d'Iniesta, el Tata potser ho va voler fer com de revulsiu, però més aviat va ser un depressiu, perquè estàs canviant a un jugador que et serveix l'enllaç entre el mig del camp i l'atac, i també un jugador que se sap que és clau en moments decisius com a Stamford Bridge o al Mundial, un jugador que per l'equip és molt important. I es veu que el propi Iniesta ha quedat afectat pel canvi. Jo crec que ha canviat abans a Xavi, que és un jugador més calmat i encara que reparteixi bé assistències, però Iniesta és més ofensiu. Trenca més. I quan va ficar Alexis, el va ficar al mig i l'hauria d'haver ficat a la banda per obrir el camp una mica més. Realment, Xavi, per molt que a mi m'agradi com a jugador,
jo crec que s'està més temps queixant de la gespa que realment jugant. Ahir no, és que no li va donar temps a queixar-se a la gespa quan ja li van fotre un gol al Barça. I l'Albes va estar molt malament i va haver un moment que va sortir a escalfar Adriano i em pensava que canviaria i ho trobava correcte perquè estava molt malament. Alves... I en canvi li encarrega els últims minuts la funció de tirar endavant el partit amb centrades quan es veia que el pobre doncs, no li passava alguna cosa. I defensivament jo diria que la defensa és el pitjor de tots. Deixa uns espais que són... Aquesta temporada Alves es va salvar durant una estona pel gol que va fer el City. Sí. I és que només l'ha salvat això, no recordo el gol de l'anada i la de tornada, exacte. I Mascherano fatal, també li van guanyar l'esquena. Jo crec que el problema que té Mascherano és que sempre es vol anticipar i quan no arriba la pilota el rival sempre guanya l'esquena. La veritat és que Mascherano va ser un central d'urgència fitxat, un migcampista defensiu fitxat de central d'urgència i porta 3 anys en aquesta posició. Això és una mala gestió del... I l'alçada, jo crec que el màxim problema de Mascherano és l'alçada. I també les centrades, que tota l'estona buscaven la banda de Jordi Alba perquè les pentinés Raúl García i busqués una altra sortida, i allà hauria d'haver anat Busquets com es feia anteriorment amb jugadors poderosos per al joc aeri. Molt bé, creieu que el Barça, després d'haver tret la pressió de seguir jugant a la Champions, té més possibilitats de guanyar la Lliga en el fet d'estar més concentrat en una tasca a banda de la final de la Copa del Rei? Jo crec que quan vaig veure l'eliminatòria jo vaig veure bastant clar que qui no passés, qui quedés eliminat, tenia bastantes més opcions per guanyar la Lliga. Qual és la meva opinió? Jo et dic que si l'Atlético de Madrid hagués sigut el que hagués perdut l'eliminatòria, hauria tingut més possibilitats perquè jo el Barça el veuria igual, tant a la Lliga com a la Champions, encara que estigués viu a les dues competicions. A veure, en Lliga el que està clar és que si no hi juga Champions, els jugadors estaran més descansats i en canvi l'avantatge que té sobre Madrid i Atlètic és que ells han de jugar Champions i que físicament estaran més desgastats. Jo diria que el Barça és un equip que, tot i que ha estat això un cop molt dur, és un equip que té experiència i s'ha de saber sobreposar en aquesta situació i aprofitar-la perquè realment ara anirà molt més descansat i ho ha d'aprofitar. Després també el Barça, a veure, aquest cap de setmana contra el Granada ho considero un partit molt difícil i el Barça li queda, jo crec que aquesta sortida i la del Madrigal són les més difícils i amb una de les dues et pots permetre l'empat. El que m'espanta més a mi és que potser els jugadors, espero que el Tata els faci reaccionar, no crec que els jugadors es creguin que un partit potser per més fàcil com a casa contra l'Atlètic de Bilbao et pot fer perdre una Lliga. Queden crec que 6 partits de Lliga. Són 6 partits que per molt que vingui el rival més dèbil a casa, ja es veure contra el Betis, que es va guanyar, però es va patir molt i això no pot ser. I les eliminatòries de Champions es presenten interessants també. Molt. El Bayern de Guardiola contra el Madrid i després també el Chelsea-Atlético, un partit on jo crec que serà molt maco de veure perquè els dos equips presenten aquesta intensitat i... On per sort juga Courtois. I sense pagar. Al final ja la UEFA ha dit que el Barça l'Atlético no podia pagar, era inassumible pagar aquests 3 milions per partit i li han retirat la clàusula. Realment, des que vaig veure al final del partit la demostració de fair play per tant d'una afició i d'uns jugadors com de l'altre, jo potser era un equip bastant crític amb l'Atlètic de Madrid i l'afició, però després d'aquesta eliminatòria de veure com el camp, jo crec que a mi m'agradaria que estigués en una final de Champions. Jo també el que volia afegir, que abans he dit que l'Atlètic de Madrid en aquesta eliminatòria de Champions es desgastarà físicament, això també ho portem dient tota la temporada, que potser l'Atlètic de Madrid no està acostumat, però ja es veu que els seus jugadors físicament són unes bèsties i que jo realment no sé si els afectarà molt aquesta eliminatòria de Champions. Respecte a si el Barça guanyarà la Lliga, jo crec que un punt important amb aquesta lluita pel títol és la setmana que ve la final de Copa. Si el Barça no la guanya, jo crec que llavors sí que hi haurà un problema aquí. I a més també el Barça, a mi el que m'ha afectat més d'aquesta Champions és que l'any passat vam caure apaïssats contra el millor equip d'Europa, o sigui, humiliats contra el millor equip d'Europa,
però en teoria aquest estiu havia d'haver-hi una revolució, portar fitxatges i així, i el que ha hagut aquest estiu no ha estat res, tot i que ha hagut el problema de Tito i això, i ha tornat a caure el Barça un altre cop al mateix lloc. I amb el tema de centrals que portem anys ja, no pot ser. Des de 2007 que el Barça no aquest any la sortida de la central va ser aquest any Puyol és el nou fitxatge, doncs... Però mira on està el nou fitxatge, és que no... Molt bé, proper dimecres, final de Copa del Rei. Comencem per la porra. Resultats, Oriol, que avui substitueix el Pol Montferrer, que no ha pogut venir. 2-1 a favor del Barça. 2-0. Lluís, 2-0. 3-1 a favor del Barça. Icar? 2-2 i penals. Molt bé, avui tenim a l'estudi un convidat d'excepció, en Marc Mas, que li passarem el micro perquè també pugui dir el seu resultat. Marc Mas, resultat probable per a aquesta final de la Copa del Rei? 2-0. Molt bé, moltes gràcies. Doncs vinga, va, analitzem una mica aquesta Copa del Rei. Com la veieu? Un minut. A veure, ràpidament. És un partit molt difícil. Jo crec que l'absència de Cristiano Ronaldo pot afavorir el Barça, ja que es veu que el Madrid, que sense Cristiano Ronaldo, té Cristiano dependència i no és el mateix. A veure si el Barça pot fer l'actuació que va fer el Santiago Bernabéu, imposar-se, tot i que jo crec que serà un partit bastant com l'última final de Copa, bastant joc brut i així. I esperem que Bartra arribi. Sí. S'ha notat amb molèsties, no podrà anar a viatjar a Granada, esperem que arribi a la final de Copa. Jo veig pitjor al Madrid que al Barça, després de perdre contra el Borussia Dortmund. També. Perquè l'Atlético de Madrid és bastant millor que el Borussia. A mi m'agradaria que hagués jugat Cristiano, perquè si han de guanyar el Madrid, que guanyem amb tots, però tot i així crec que és una final de Copa que si ara hagués d'apostar ho donaria pel Barça. Perfecte, molt bé. Doncs si us sembla ja passem a la càpsula esportiva que avui ens la porta el Pau Alà amb la NBA. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Pau. Doncs sí, és última setmana de fase regular i us parlaré més o menys de com ha sigut la temporada pels catalans que hi ha a la NBA. Si us sembla bé, començaré per Ricky Rubio, el base del Masnou. És un jugador molt jove encara i es demostra que cada any va a més. Aquesta temporada, gran temporada del Ricky, anotant 9,4 punts de mitjana, 4,3 rebots i 8,6 assistències, quart màxim assistent de la NBA. També l'ha ajudat molt a tenir al seu costat un jugador com Kevin Love, aquesta temporada un dels millors jugadors d'aquesta competició. Ara a continuació us parlaré del Marc Gasol. Com sempre en les últimes temporades està ajudant molt el seu equip a obtenir victòries, fa una temporada també del català, tot i que a principi de temporada va sofrir una lesió greu i va estar gairebé 2 mesos sense jugar cap partit. 14,2 punts de mitjana, 6,9 rebots i 3,6 assistències. I per últim, Pau Gasol, que en la desastrosa temporada dels Lakers sense la seva estrella Kobe Bryant ha sigut ell el que ha agafat les rendes de l'equip i s'ha posat davant com a líder. Dels tres, estadísticament és el que té millors estadístiques, 17,4 punts, 9,7 rebots i 3,4 assistències, de moment una de les seves millors temporades a la NBA, tot i que ara està passant per greus problemes amb un atac de vertigen que ha tingut i espero que es recuperi ràpidament. I ara per últim afegim 4 coses per l'última setmana que queda de fase regular. Els Memphis Grizzlies del Marc Gasol els hi queden 3 partits claus i de moment estan amb 2 derrotes menys que el 8è classificat, que és l'últim que entra a playoff, i esperem que es classifiqui i poder veure més Marc Gasol en acció. Perfecte, Pau, moltes gràcies per aquesta càpsula esportiva. Abans d'acomiadar el programa, m'agradaria informar que ahir l'Esport 99 va tenir representació al programa Tu diràs, de RAC1, i no sé si voleu dir alguna cosa per finalitzar el programa. Volia dir això, agrair a RAC1 per oferir-nos parlar d'Esport 99. Perfecte, molt bé, doncs si us sembla, ens acomiadem també del convidat que està aquí al plató, amb nosaltres, en Marc Mas, i gràcies a l'Oriol per donar-nos una vegada més suport i voler col·laborar en aquesta tertúlia, i gràcies sobretot als nostres oients que ens segueixen pels canals habituals, on poden seguir Esport 99. Moltes gràcies i fins la setmana vinent no, perquè farem festa, fins la propera. Esport 99.